Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posant primera i arranca Dalt i Gas. Avui vos hem preparat un programa ben especial amb una cobertura intensa de tot el que ha succeït al Rally Clàssic Illa de Mallorca, una de les cites més esperades de la temporada, que un any més no ha decebut amb muntures mítiques que han oferit espectacle del bo per les carreteres mallorquines. I per suposat hi haurà temps de guanyar molts de regals als nostres concursos Dalt i Gas. Alguns de vosaltres ja ho heu aconseguit el vostre premi, però en tenim molts més. Si voleu ser els afortunats, ja ho sabeu, a participar! Paratges de postal idíl·lica que es converteixen en museu rodant de l'automobilisme per acollir peces cotitzades que dominaren l'asfalt fa dècades, però que són immortals. Aquesta és l'atractiva proposta que ofereix l'Oris Rally Clàssic Illa de Mallorca, que compleix 9 anys amb una participació de rècord i un encant creixent. Repeteix enguany Port Portals com a base d'operacions per a les 84 joies motoritzades que componen el cartell de 2013. Xerrant d'una de les zones més elegants de Mallorca, que aquí aporta el glamour en atmosfera on les il·lusions per viure i guanyar una competició es mesclen amb l'admiració dels aficionats. L'Oris Rally Clàssic també denota i potencia els atractius turístics de Mallorca. Pilots internacionals amb una gran representació alemanya no perden l'oportunitat de rodar per carreteres desafiants en quant a pilotatge, però segures i accessibles per sentir la velocitat. El que esperem és millorar i continuar sent tan ràpids com sempre. Del cotxe és de l'any 85, és del MG Metro 6 R4. Solo hay 200 y pico por mundo. Y este es el forma de Clubman. Es poco más potencia, pero para mí, para sabes conducir, es poco más... es better. Un fort dels anys daurats de la marca americana en el Mundial de Rallys, un MG Grup B de col·leccionista, Lancias, Ferraris, Alfa Romeos i, sobretot, molts de Porsches. Així és el ventall de marques que suposen una repassada viva les dècades dels 60, 70 i 80 en matèria automobilística. Y si los actores clásicos prometen, el escenario los ayuda. Bueno, aquí estamos un año más, disfrutando de esta atmósfera del mundo del motor. Disfrutaré de disfrutar un poco todos los paisajes magníficos que tiene Mallorca. Hay un parque de automóviles impresionante. Y bueno, disfrutando un poco también en el paddock ahora mismo, con un ambiente muy familiar. Me parece fantástico. Es una promoción para la isla. Genial, porque hay mucha gente que viene de fuera. Aquí hay muchos alemanes, ingleses. La pena es el tiempo, pero bueno, esto ha sido hoy, confiemos que mañana haga buen tiempo. Un subtil accent autor ens dona pistes de l'origen de Leif Lutenhoff, que llueix un palmarès de campió de Balears en la categoria de muntanya i, a més, era un habitual del Nacional. Ell exposa el component social d'un rally que, en manco de 10 anys, s'ha consolidat com un factor desestacionalitzador de la temporada turística balear. Y que es un rally muy bonito, y saliendo desde Portals es una pasada. La cantidad de gente, el público, cada vez hay más gente. Tota norma té una excepció i el bon temps característic es va prendre unes hores de descans per donar pas a una forta nevada que va destrossar el tram inaugural del rally. Després d'uns anys d'intents, s'havien acotat quasi 30 quilòmetres de recorregut nocturn entre el sostre de Mallorca, el Puigmajor i Lluc. L'expectació era màxima, però la seguretat no estava garantida i això en va provocar la cancel·lació. Estaba haciendo bueno, la borrasca entró ayer noche, ha nevado como el día ha salido todo el día hasta la mañana de hoy, la prensa lo que ha nevado ha cortado la carretera y al final, por desprendimiento, me parece que ha habido árboles que han caído y nieve y a partir de lo que es la base del Puigmajor, al pasar la base hay como un metro, metro y medio de nieve a los lados y es imposible transitar. Yo prefiero si no hay nieve y los carreteras secos
y para mí este año yo quedé solo, finito de rally. La prudent decisió provocar un inici interruptus que augmentà encara més les ganes de veure aquests prodigis atemporals posar a prova la seva resistència. Als comandaments d'una d'aquestes màquines tenim un pilot mallorquí de renom. Gaspar Vallès ha estat campió balear de ral·lis i presumeix d'una dilatada experiència que va néixer el 1969. Molta il·lusió. És un evento que se fa una vegada a l'any, que es retransmeteix per tota Europa, i pues, molta il·lusió, llàstima que avui per ahí que la cosa no partirem, però vaja, són dues etapes molt llargues i la gent disfrutarà perquè és un ratll molt dur i a la gent li agrada que sigui dur. Vallès recorda l'exigència d'un ral·li que presenta dues categories, velocitat i regularitat. Amb dues juga un paper capdalt al copilot, i més encara si xerram d'aquests deures previs a la cursa. La modalitat de velocitat és tal vegada la més coneguda. Lluita en solitari contra el crono i afrontar cada tram al màxim. Hombre, molta feina. Molta feina hem de fer, però bueno, com una altra. No hem entrenat si mateix bastant, però bueno, m'ho ha fotut un potxet la feta d'avui. Era un tram guapo, per aquí per un tram molt guapo, perquè és el més llarg de rally. I és lògic que té un rally un poc exclusiu com aquest, que se tanca aquesta carretera, se fa pues, la tirada grossa aquesta de 29 quilòmetres i pico, que és un tramo xari-xari de mundial, com és el que diu. Soy piloto hace tiempo y este año pues, he tenido la oportunidad de hacer de copiloto en este rally, fantástico, y bueno, he aprovechado la oportunidad y a ver si por mucho tiempo puedo seguir. El cantador de notes agafa precisió de cirurgia en regularitat. La seva missió és marcar el ritme del pilot per clavar les mitjanes establertes en cada tram per l'organització, tal com ens expliquen unes participants que demostren que aquesta prova no és territori exclusiu dels homes. Elles ens comenten la importància del copilot per no perdre's dins el traçat i també per no perdre gaire de temps. Cau la nit a Portals després d'una jornada estranya. Hi ha fam de volant en els pilots davant d'una cita que, per múltiples factors, forma part de l'elit de les competicions clàssiques a Europa. Bueno, en principi que va i que fa experiència. És la primera vegada que faig competició. L'any passat vaig fer regularitat i, bueno, mirar de què va i aprendre. Bueno, esperar principalment fer un bon paper i que m'ho faci un bon temps. Avui hem hagut d'anul·lar un tramo bastant conegut, però bueno, no hi podem fer res, són cabres naturals i no hi podem fer res. El rally és espectacular, hay los mejores tramos para mí de la isla y no puedo decir nada más, es genial. Pocos rallies, por no decir ninguno en España, congrega esta cantidad y calidad de coches. Luego el entorno, la isla, es un, yo creo que es el efecto llamada de este rally es el lugar en el que se disputa. Los tramos tan bonitos que tiene, los parajes tan bonitos de la isla. Pues siento que me acerco más a mi época de mis 20 años, es decir, hace 40 yo era copiloto de rallies en la escudería Repsol, cuando se crea la primera escudería en España, en un Porsche 911S que daba 240 caballos, un motor de 2,2 litros, y me estoy acercando al ver todo esto a esa época, ¿no? Y la verdad es que me emociona. L'any passat va ser fantàstic i per això hem tornat. Les muntanyes del nord són impressionants. Uns són nostàlgics, d'altres repeteixen després de la gran experiència viscuda, però tots coincideixen en la importància del que els espera. Al parc tancat de Portals, els vells roquers de l'asfalt dormen al costat de les elegants bèsties de la mà. Quan despertin, tocarà afrontar 660 quilòmetres, dels quals 138 són trams cronometrats. Tot a punt per a que el Loris Rally Clàssic Illa de Mallorca, l'asfalt, dicti sentència. És hora de participar en els concursos de Dalt i Gas. Els amics de Passats de Canto vos regalen un DVD amb grans resums del món de l'automobilisme. Els primers afortunats ja han guanyat la seva recompensa. Si voleu seguir el seu camí, entreu i feu-vos seguidors de la pàgina de Facebook de Dalt i Gas, on trobareu totes les novetats i les millors imatges del programa. Cada vegada en sou més els que vos sumeu en el projecte i volem agrair la vostra fidelitat. Molta sort a tots!
El ral·li arranca en plena Serra d'Alfàbia, amb els revirats trams d'Esporles Puigpunyent i Andratx Estellancs, que els pilots hauran de completar dues vegades. La jornada de l'hora baixa ens ofereix la visita al Coll de Solla, però res d'anar pel túnel. Hi ha una col·lecció de revolts tancats per negociar. El recorregut entre el Coll dels Torts i el de Sa Creu tancarà la jornada. Oblidada la frustració d'una primera etapa neutralitzada per la neu, les muntures aixequen el taló a Esporles i tots volen començar marcant terreny. En regularitat mitja-alta, el que més s'ajusta al temps marcat és el Porsche 911 d'Ochogàbies, mentre que en mitja-baixa, el millor per moltes, Rodríguez, als comandaments d'un Porsche 356. Velocitat, el mallorquí Nadal Galian imposa càtedra amb el Ford Escort MK2 i firma 3 dels 4 scratchs possibles. Només Eichmann, en plena tendència ascendent a bord del Porsche 911, avorta el pla de Galian en la segona passada per Andratx Estellancs. Nadal domina amb 25 segons de distància respecte a l'alemany. Més enllà de les diferències, les que són bones són les sensacions. Estan molt bé, amb bona garra, molt segurs i eixuts. I bueno, crec que hem fet bon temps. Completats els primers trams, les opinions són immillorables. Llueix el sol ben ple i això aporta grip a la carretera. Les condicions són perfectes per descarregar adrenalina. Hem perdut el 50% de potència. Els pneumàtics i el temps és bo. Tot va bé. Ens agrada molt aquesta zona. Per a nosaltres és una festa. It's fine for us. Thank you. Molt bé, molt bé. Moltes paelles i... Molt bé, per ara molt bé. Més curves i molt de freno demà. Very, very twisty. Hard work with no power steering. I need more time in the gym. El tram és molt revirat i ens obliga a fer una feina dura. És una especial fantàstica. Great organization. Fantastic. Estramo molt bé, molt bé. Tot estramo molt sets, molta de via. Una passada. La veritat que ahir van tenir mala sort. My co-pilot, he said left, it was right. El meu copilot m'ha dit a l'esquerra i era cap a la dreta. Anant massa ràpid i hem perdut adherència. Yeah, we're good, we're good. Bien, ayer tuvimos problemas con la alternadora, pero parece que el coche va bien. Los tramos están muy bien, muy bonitos y muy secos y muy rápido, muy divertido. Aquesta zona tal vegada no pot presumir d'altures tan elevades com la Serra de Tramuntana, però els desnivells són ben pronunciats i això afavoreix una conducció tècnica i divertida alhora. L'etapa és molt divertida i ràpida, amb molts de revolts. Great, thank you very much. D'altres com el veterà James Harrach no riuen tant en completar el tram. Tot no va, el cotxe no va i estamos ahora 10 minutos afuera, estamos contra una roca, no está bien. No seran tan mediàtics com els 21 revolts de l'Alpe d'Huez, però els del Coll de Solla poden competir en espectacularitat. Només cal recordar qualsevol pujada que hagueu fet en cotxe i després imaginar com es volar a tota velocitat per aquest perfil en forma de serp fins al cel que exigeix cada quirat de talent del pilot. Les millors mans aquí són les d'un habitual del podi al Rally Clàssic i campió el 2007, l'alemany Michael Eichmann.
que retalla 10 segons el desavantatge amb Galiana. El líder acaba el tram tercer, per darrere un altre alemany, Oberdoster. En regularitat, l'actual propietari de la Corona, Ocho Gavias, ha de fer front a l'atac d'un pilot que corre a casa. Barcelona perd la cara i lluita per la victòria. A mitja baixa, Rodríguez consolida el seu domini. Per acabar aquest dia de muntanya russa, els nostres clàssics amb encant cobreixen la distància entre el Coll de Sa Creu i el d'Estors, amb una gran assistència de públic que viu amb passió a les voreres les maniobres d'uns bòlids ràpids i atractius. I també són testimonis de la recuperació de Galiana, que acaba el dia com el va començar, a ritme d'escratch. En regularitat, la vida segueix igual. En velocitat, la segona etapa conclou amb el domini de Nadal Galiana, tot i que l'amenaça teutona d'Eichmann i Oberdoster no serveix. 20 segons de renda no són res amb tot el que queda per davant. En regularitat mig-alta, el BMW 2002 de Barcelona i l'Alfa Romeo GTV de Garau es pitgen al líder Ocho Gavias. En regularitat mitja-baixa, Rodríguez firma una primera jornada brillant i es distancia de Menden. All Sport Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW, pilote o copilote un KTM X-Bow, curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante, eventos para grupos y empresas, aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Hadless. Pierre Maresca davantera el sector del reciclatge de vehicles gràcies a les seves innovacions, l'ús de les darreres tècniques i uns equipaments de 1.500 metres quadrats de superfície que la situen a l'avantguàrdia tecnològica. Si vol desfer-se del seu vehicle, Pierre Maresca, el lloc perfecte. Es fa encàrrec de tota la tramitació legal de la baixa per a la seva tranquil·litat i amb els papers en regla comença la transformació del vehicle en un producte reciclat. Es cabdal deixar la màquina seca d'elements contaminants, com benzina, oli, anticongelant i líquid de frans. Posteriorment s'analitzen i separen les peces que poden ser reutilitzables i que Yermar posa a disposició del públic. La darrera passa del procés suposa la compactació de les restes del cotxe pel seu enviament a la península, on rebrà el tractament final. Però com vos dèiem, totes les parts aprofitables es venen com a recanvis a la tenda de Yermar amb preus fins a un 70% inferiors a l'original. Així poden tapar els buits del nostre cotxe sense fer un bon forat a la nostra butxaca. El circuito Mallorca Ren Arena es el mayor recinto dedicado al motor en las islas, con 200.000 metros cuadrados de instalaciones, pista y alquiler de cars, posibilidad de correr con su vehículo en un circuito de más de 3 kilómetros. El restaurante ofrece menús variados, sala de conferencias y zona VIP. Organice eventos para particulares o empresas con el abanico de servicios que ofrece el circuito Mallorca Ren Arena. Arriba el moment de demostrar la vostra saviesa envers del planeta motor amb la pregunta d'Ali Gas. Molts ja l'heu encertada i els que encara no ho heu participat, no vedeu perquè en poques setmanes tindrem guanyador d'aquest mono de la millor qualitat cortesia d'Outlet Moto Mallorca. Només heu de respondre una qüestió ben fàcil.
En quina posició va acabar Lluís Salom l'any passat al Campionat del Món de Moto3? Primer, cinquè o segon? Segur que ja la sabeu. I d'on envieu la resposta a la nostra plana web www.daligasivetrastv.com. En unes setmanes tindrem guanyador. Molta sort a tots! L'etapa final del Rally Mallorquí comença amb un tram que neix per aquesta edició i ens trasllada al Pla de l'Illa per recórrer Llubí, Muro i Santa Margalida. Els vehicles partiran ben a prop de les Fonts Ufanes, a les Coves de Campanat, per fer brollar tota la potència fins a Pollença. Per l'hora baixa és el torn de la joia de la corona del Rally, Sa Calobre i el seu laberint d'11 km i mig de revolts impossibles. El final de la prova serà entre Orient i Bunyola, on ja tindrem guanyadors. Aquest era el pla inicial que el clima obligà a canviar perquè l'asfalt havia perdut adherència per mort de la humitat. El risc augmentava sobretot pels pilots de velocitat i es va optar per una decisió salomònica. En lloc de dues passades a fons, la primera serviria per descobrir les trampes que la carretera havia deixat. Rectificat el quadern de notes, la segona passada ja seria vàlida per a la general. Uns canvis que no afectarien a la categoria de regularitat, perquè Ochogavias i Rodríguez veien la glòria de cada vegada més a prop. En velocitat, Overdoster passa a la història com el primer vencedor del tram Llubí-Muro-Santa Margalida i, a més, per partida doble. L'escratx al Coves de Campanat-Pollença era per Eichmann, aprofitant que el líder Galdiana optava per un pilotatge més calculador. Aquest ral·li en què clàssic no és sinònim de vell mostra dues coses: Mallorca és més que sol i platja i que la passió per la velocitat no té edat. Per ell beníssim, perquè això ens dona molta popularitat, veig que estrangers valoren molt l'illa de Mallorca i, bueno, que és una experiència molt bona i que tothom hauria de venir. Avui hem vingut per veure les Fonts Ufanes i ens hem trobat amb aquest ral·li clàssic, que ens agraden molts cotxes i en Lluís ha vingut en la llista per apuntar tots els noms dels cotxes i els modelos. Estic escrivint les marques que he vist de diferents cotxes que hi ha. El cotxe que m'ha agradat més ha estat el Lotus. Que no es preocupi, que tindrà temps de completar aquesta col·lecció històrica de llegendes del motor. L'ambient familiar també té un vessant tolerant amb els companys de carretera. Aquí els ciclistes són benvinguts. Ha vingut a practicar ciclisme i estic disfrutant de veure aquests cotxes. També l'ambient i la gent és realment interessant i preciós. So we came here. We like the cars, old cars, nice cars, nice people. És l'escenari que marca les diferències en quant a espectacularitat i té una fama que traspassa fronteres. Xerram, per suposat, de Sa Calobre. Galiana ho coneix de memòria, ha pujat en infinitat d'ocasions, però Sa Calobre sempre amaga sorpreses. Un laberint fruit del capritx de la natura al costat de la Mediterrània, amb una carretera de recorregut impossible. Amb aquest panorama, la coordinació entre pilot i copilot és decisiva per surar, ja sigui guanyant segons el crono o bé ajustant la mitja en regularitat. Un rally de regularitat és lo mismo que un rally de velocidad, solamente que en vez de ir a hacer el mejor tiempo, lo que se busca es conseguir un promedio de velocidad que te marca la organización. Entonces, ¿qué es lo que ocurre? Pues que hay veces que por más que corras no consigues alcanzar la velocidad media que te da la organización y hay veces que te pasas porque el tramo es más rápido. Entonces, ¿quién es el que gana un rally de regularidad? El que durante más tiempo ha ido en el promedio que marca la organización. ¿Cómo se hace para seguir un rally de regularidad? Pues está la antigua usanza, que es con el cronómetro y el cuenta kilómetros del coche, lo que pasa es que ahora hay unos aparatos muy modernos
que te van marcando la velocidad, o sea, si vas en el tiempo, no vas en el tiempo, si vas en la velocidad, no vas en la velocidad, que te facilitan bastante la labor. Los que llevan estos aparatos son los más profesionales de regularidad, que son los que normalmente ganan, y luego pues estamos los que venimos a disfrutar del rally, que vamos con nuestro cronómetro, la antigua usanza, y que no nos importa mucho si nos pasamos o nos quedamos un poquito cortos. Els seus mitjans seran humils, però l'explicació és immillorable en un tema a priori dens. Més familiaritzat està el públic amb el copilot, que no para de xerrar velocitat endiablada. Són els ulls del pilot. Bueno, la tarea del copiloto es coger las notas cuando vamos a entrenar, que realmente el tema de las notas es apuntar todo lo que me dice el piloto, curvas, las marchas, si hay humedades, si hay aguas. Bueno, estas son las notas que realmente es lo que pactamos cuando vamos a entrenar. Todo está muy, muy abreviado y son ya códigos que nosotros, sobre todo el copiloto, conoce. Cada copiloto tiene su manera de expresarlo, y lo que le interesa al piloto es que se lo exprese rápido y claro. Por ejemplo, esto es el tramo de la Calobra, sería la salida. Izquierda tope, derecha tope larga, cerrar, abrir, cerrar. El hito kilométrico, 75 metros. Izquierda 2 más, derecha 3 más larga, cerrar, claro. Izquierda 3 menos, cerrar, roca, sasar. Por derecha 2 más larga, cerrar, pasado, pared. Veréis, por ejemplo, que aquí está rectificado en lápiz, y es porque así como vamos subiendo, vamos rectificando nosotros mismos. Una errada pot ser una condemna cruel a l'esforç realitzat. I ho sap Nadal Galiana. El pilot mallorquí s'ha quedat els darrers anys a les portes del títol. Amb la il·lusió d'un debutant i la prudència d'un veterà, afronta l'hora de la veritat. Res, que tornem a estar com és de matí. De matí sortíem a 18 segons, ara tornem a estar a 18. Ens ho juguem tot en aquests dos darrers tramos, Calobra i Orient. A la Calobra, en teoria, ell l'ha de quedar davant, perquè el seu cotxe és més adequat per la Calobra. I Orient es va per nosaltres, o sigui que està molt apretat. Mostra prudent perquè el Ford Escort pot patir costa amunt i enyorar els cavalls que sí té el 911 de Michael Eichmann. Les diferències són poques, però les muses acompanyen en guany el mallorquí, que es marca una ascensió perfecta i superen 4 segons el seu principal rival. Galdian arriba al tram final amb una bona renda, però fora d'administrar, no vol de nous i posa la cirereta amb un nou escratx en Orient Bunyola per completar el festival. Regularitat, la darrera jornada no deixa canvis. Ocho Gàbies i Rodríguez són els millors. En velocitat, primera victòria per Nadal Galiana, que acaba amb un marge de 42 segons sobre Eichmann i més d'un minut respecte a Verdoster. Quart queda Pérez i el seu Lancia Stratos, després d'una ascensió de 20 segons a Sidal, que el deixa finalment cinquè. En regularitat mitja-alta, pòdium 100% nacional i amb dos pilots de la terra. Nou triomf d'Ocho Gàbies per davant del BMW 2002 de Barcelona i l'Alfa Romeo GTV de Garau. En mitja-baixa, la corona és per a Rodríguez, acompanyat a les posicions nobles de Méndez i Velasco, tots conduint Porsches 356. Supercontent d'haver acabat en el final guanyador d'aquest rally. Ja feia molt d'anys que anàvem darrere, que sempre ens quedàvem a les portes per un problema s'altre o inclús un accident un any. Ha sortit tot perfecte, tots els tramos han sortit perfectes, no hi ha hagut problemes enlloc. Tot i ser a les portes de la Setmana Santa, podem dir ben fort bon Nadal. La perseverança i el sacrifici tenen recompensa en el triomf de Galiana i fan encara més especial una edició de l'Oris Rally Clàssic Illa de Mallorca
que sabem, vos ha tornat a emocionar. Ara només queda descomptar els dies per tornar a veure aquestes joies d'orfebreria sense edat de jubilació tornar a rodar per les nostres carreteres. Aquest retorn al passat amb molt de present és una cita que, com el seu propi nom indica, ja és tot un clàssic i que l'any que ve viurà una fita significativa, el desè aniversari. Arriba el moment de programar el GPS amb els esdeveniments que els parroquians del motor no vos podeu perdre. El Campionat Balear de Muntanya viu un cap de setmana d'estrena. Just avui comença el primer capítol de 2013 amb la pujada a Valldemossa. Però tranquils, encara hi sou a temps d'anar-hi. A les 3 es fan els primers entrenaments i demà de matí l'hora de la veritat amb els darrers entrenaments i les dues mànegues de cursa. I al món de les dues rodes tenim minimotos amb la competició de velocitat a càrrec del Motoclub 4 Illes. I si vos estimeu més veure un tram d'enduro, el mateix dia teniu el trofeu Festes de Sant Josep de la mà del Motoclub de Formentera i Eivissa. I així veu la bandera quadres aquesta edició tan especial de Dalt i Gas en què heu vist el Rally Clàssic Illa de Mallorca des de tots els angles possibles. Però tranquils, el semàfor es tornarà a pagar la propera setmana amb els millors reportatges pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores, ens trobareu a la nostra web www.daligasib3tv.com i també als nostres perfils de Facebook i Twitter. Ja ho sabeu, gaudiu de la vida i Dalt i Gas! ¡Dale gas! ¡Dale gas, Tito! Hostia, no, tío. Eso ya es mi defunción.